y así empezamos. Introdujo la palabra ecosocialismo en Barcelona y por otro lado también agitación del ecologismo popular. Aunque... La Ecología Política es una revista que surt aquí a Barcelona, entenc. Sí. Bueno, què, com està? De què va el pròxim número? El pròxim número va de pensament ambiental llatinoamericà. Oh. I és un dels números que hem rebut més, més propostes d'articles, el qual demostra que la revista té bastant seguidors a Llatinoamèrica. Què és la revista ara mateix d'Ecologia Política? Ara mateix, la revista, el número 50, el que vol és recapitular una mica i mirar aquest projecte, que va començar fa 25 anys, on està ara. Com a projecte acadèmic, com a projecte activista, en quin punt es troba i què podem fer amb ell. Uh-huh. I com està el moment ecologista actual? A veure, vinculat a la revista, tenim una comunitat acadèmica, però també molt implicada en moviments activistes, potser més, no tant a Barcelona i a la zona de Catalunya o a l'Estat, com per exemple Amèrica Llatina, per la implicació que té tot l'equip de l'ICTA, tot l'equip de l'Autònoma, que va estar molt implicat en l'origen de la revista Ecologia Política en aquesta zona, però jo crec que el que és el grup, la comunitat, tant d'investigadors com d'activistes vinculada a la revista, és àmplia, més o menys com prova també la trobada del dia d'avui. I per tant que hi ha potencial per veure gent amb interessos molt variats, jo soc historiador, doncs què és el que pot aportar o què és el que avui dia una eina que porta 25 anys publicant-se en paper, què significa per nosaltres i què en podem fer. Uh-huh.